La mare va morir quan jo vaig néixer. I la tieta Roser, una parenta llunyana a qui em feien anomenar tieta per simplificar, es va instal·lar a viure amb nosaltres. Va deixar la casa pairal del poble, la soledat de 4 parets mig enrunades on malvivia entre fems i aviram per venir a la ciutat. El Ramon necessita ajuda amb aquest petit nadó, explicava a totes les veïnes mentre feia escarafalls per la injustícia d'una mort tan inesperada. «Ai, Verge Santíssima, quina feinada m'ha caigut al damunt!» s'exclamava amb actitud missaire. Ella, però, no acabava d'acostumar-se a la vida reclosa d'un pis i, de vegades, sense encomanar-se ni a Déu ni al diable, agafava 4 estris, entre els quals jo estava inclòs, i se'n tornava al poble a passar una temporada. Eren dies terribles a soles amb aquella dona d'alè irrespirable. Però de ben segur que el pare n'aplaudia l'absència perquè així se la treia del damunt.